Però anem enrere. Val. Silver, els vermells sembla que està una mica a la lluna, no? Vaja, ens disparen a cobert. Des del nord. Joder. Però són ells, són aliats. No, no, no són aliats. Aquells no són aliats, els del mig? Ha batut un. Sí, sí que són aliats i porten un mort a sobre. Com, com? Són enemics, està ple d'enemics allò. Teniu enemics al darrere, vermell, canvi. Batut un, recarrego. Que el líder de patrulla s'hagi de quedar, està matant els enemics. El teniu ferit a l'artiller, baixeu-lo. Sí, ja ho sé. Stain. Vale. Stain. Allà i cobreixes 050. Copy. Ah, vale. Va, corre. Jo cobreixo un hora. Això no estarà trobat, clar. Sí, sí. Va, i els carrarons aquests que tenim a l'esquerra. Papi, per què coi heu anat allà? I compte perquè hi ha aliats per aquí dispersats. Ens hem trobat al mig de tot. A veure. Mira, hi ha un enemic al nord, eh? Acaba de passar. Obre el mapa. Vine. Obre el mapa. Obre el mapa. Tranquil, estic. Està per allà, eh? Compte. Okay. Hi ha un altre, hi ha una patrulla sencera. Estic fent CPR, bueno, parites. I el que heu fet és anar a això. Jo entenc, clar, jo entenc que era, anem fins a... No, havia d'anar fins a Papa Oscar 2, si ho he dit. Li dono sang. Sí, sí, dali. Jo faig CPR. Ara li posarem... Li heu posat algú? No, no sé, no ho he llegit encara. No, no li hem posat res de salínia. No, sí, una endorfina o les tiguestes. Ah, vale, pues jo no l'he posat, vale. No, ho pregunto només. No. A veure com està de pols. Vale, pues a veure... 121. 120, està... Els disparen des de l'esquerra. Pia... Pressió està bé. Estresson, i l'Aixana? L'Aixana ha mort. Va. L'Aixana ha mort? Hòstia, m'han tocat. Vigila, ha tocat. M'han tocat. Sagnes? Sí. L'he vist entrar a l'herba i no... Però només he vist el fogonet. Pugem al terrat? No es pot pujar, crec. L'he vist cap a escala. No. Vale, no sortiu, eh? No. Vale, aquests tios... Passa davant. Vaig. Vinga. Quan puguis, a mà dreta. Digues? Quan puguis, a mà dreta. Mà dreta, eh? Vinga, va. Ara salta fins a la seva posició. Fes salts. Va, salto. Val, Vini, cobreix i salto jo, val? Capi. Feu una trinxera cap a la sud. Necessito un metge. Vale. Perites. Ah, en el cotxe al final. Sí, Copes, tu de moment fes la trinxera cap al sud. Cap a Sierra, Copi. Només li veig el casc. D'acord, els trets... Hem sentit trets, però no sabem de quina direcció ens venen. I el Bastionero està disparant aquí en, on hi ha la bandera, que hi ha algú que poder... Ha batut. Titut hostil. Hi havia un tirador en un edifici. Recarreu, eh? Okay. Va, des d'equip groc confirmem que hem abatut un objectiu. Canvi. Vale. Com es veu per aquí? Banderes des d'aquí. Crec que m'han... disparat algú, no? Crec que m'han fet trets, sí, però no sé des d'on. Vale, veig un paio. Jo veig a vermell. Ah, mira, a 280 m'ha semblat veure alguna traçadora. Vermell està a 280, jo. Vale, són 1, 2, 3, 300 metres, vale, 300 i algo. I foto, eh? On està? Tocat.
rebatut. Hi ha un altre tio al primer, al balcó de l'edifici, al primer... He vist doble. Com abatues el de baix. Sí, queda un allà. Aquí, equip groc, hem abatut dos objectius que estan a l'edifici de la bandera. Canvi. Un soldat. Sí. Tocat. No cau. Bona. Aquí, equip groc, confirmem que ha sortit un soldat del garatge i l'hem abatut. Canvi. Ojo aliats, Estan entrant. És moviment de portes. Sí, compta el del balcó. Sòcia! De... Bona. Avui és un sabat al cul, molt bé, no? La matralla. La carrego. Aquí, equip groc, confirmem que s'ha batut l'objectiu que teníem en visual a la, balconada. Hi ha un contacte al terrat. Copi, a veure si s'aixeca. Retireu-vos, ha tirat granada, retireu-vos. Hòstia! Un amic que us ha tirat una granada, a l'equip vermell. Diu que no la liem, jo no l'hem liat. Què diu? Que no la liem, però... Ah, ja està, són aliats, ja. Ja està. Que no la liem? Què ve això? No, que diu, vigileu que hi ha l'equip vermell aquí, que... Què? I això, que estan els vermells dins l'edifici... Ah, no, no ho sé, no ho sé. Ho fan tiradors, tio. No ho sabrem, saps? Vinga. Vinga, va, tornem. Salta. Vinga, va. Salto, ja està. Vinga, va, endavant. Passa. Salto. Vinga, avança. El tio no em pot córrer més, aquest. S'adorma. Estic patat. Ja està. Vinga, va, tireu. Vinga, va, ja ens cobreixen ells. No puc córrer, ja. Teniu ferits, Groc? Groc, teniu ferits? No, negatiu. No. Oh, és un bon lloc, aquest. No està mal.
A la terra tots. És aquell edifici d'allà. Espera, que no ha arribat encara. Veig un enemic. Dos. Stein. Anem. Informa que al moment tenim tangos a room 270, val? Des d'aquí seran uns 300 metres màxim. Val. Equip blau, aquí equip groc, canvi. Un, dos, tres, uns 450. Quants contactes, dius? Un parell, estan no alertats. Val. Des de la taulada d'aquest edifici en el que hem pujat, el rum 2... Quan has calibrat, Tonyi? 400 o 300? Que estan 300 metres aproximadament, canvi. Jo farem... des d'aquí... farem... 1.2... Ep, estan alertats. 1.2... Vale, no, no estan alertats, estan movent. Ah, vale, sí. És que al principi quan s'han començat a moure han fet com... un amago. Comprovo... càlculs, 300 són... menys 1.1. 1.1. Obro foc, eh? Faig un tret de prova. No sé si l'he tocat. Qui ha disparat? No. Jo. Si l'has tocat. Sí, l'he tocat. Obro foc, eh? Endavant. Tocat. Per l'altre. Ha batut un... L'altre l'he tocat dues vegades. Foli. L'altre. No, a baix, sí. Vale. Estic recarregant. Recarrego. In room. Vale, el veig. Vale, no, ja s'ha batut. Uf. No el veig. Està una mica més lluny. Tocat. Recarrego. He calibrat una vena, em sembla. No, era correcte, eh, el calibre. El que passa que l'M14 no és tan precisa. Vale, he sentit més trets per aquella zona, eh? Per on hi havia l'altre paio. D'aquí no el veig. Ha batut el que t'ha disparat. Si vols avanço jo. Sí, avança, passa. Ves en compte que pot haver-hi més, eh? Els troncs. Hòstia, menys mal que tenim esplits. No sembla. Dins de l'edifici no veig res. Vale, mirem de veure si puc pujar a dalt. Espera. No. No et tiris tant. Queda't quiet aquí. Ah, vale. Si puc pujar. Endavant. Hem aconseguit abatre un objectiu que hi havia just aquí a davant i estem pujant a la teulada a veure si tenim visual d'alguna cosa més. No, jo pujo jo, vosaltres quedeu-vos aquí. Que no podreu pujar tots. Faig una ullada i tornaré. Des del nord.
Un altre paio. Jo he batut a dos. Bueno, algú... Darrere el mur. Darrere el mur hi ha un altre, eh? Sortirà aviat. Crec que no et sent. Vale, estic... Recarrego. Has dit Stain? 160. Abatut. Ni ha caigut i jo estic ferit. Batonero, estic ferit. Copy. Hi ha més enemics, eh? M'estic... Estan tirant granades, estan tirant granades. Però crec que ha caigut.